a contrarrellotge i amb el porter jugant de 5. Aquest és el sistema que ha hagut d'adoptar la Universitat de Lleida per obrar el miracle a la final contra la Universitat de Barcelona. Ningú s'hagués pensat que el maig se'ls posaria tant en contra els lleidatans. De fet, han estat ells els que han posat la primera pedra amb un gol del Murri Joel Flix. Els barcelonins han reaccionat. Marc Espada i Marc Elias li han donat la volta al partit. Acte seguit ha colpejat la Universitat de Lleida. Ha estat Pau Martí qui ha posat les taules al marcador mantenint l'esperança de classificar-se pel Campionat d'Espanya. La veritat que Lleida juga molt bé. Segurament nosaltres tenim més qualitat individualment i això és el que marca la diferència al final. Ens ha apretat molt, ha sigut un partit ajustat. També sobretot s'ha fet molt mal que el fet que ens han remuntat 3-2 i hem tornat a remuntar el partit 4-3, això és el que ha estat allà. Per moments els lleidatans ho han vist molt a prop. Ja a la segona part, Joel Flix ha marcat el 2-3. La UB no ha baixat el pistó, sinó tot el contrari. La fe dels de la capital els ha permès tornar a remuntar posant-se un gol per sobre. Una vegada els blaus han aconseguit posar-se per davant, han fet mans i mànigues per no encaixar cap més gol. Molta ràbia perquè ens feia molta il·lusió poder arribar al Campionat d'Espanya i ja de fet és algo històric ja per l'UDL que arribem a la final. I hem tingut a tocar però al final s'ha anat per amb ells i no res. Tot i les dificultats i patir fins a l'última dècima de segon, la UB ha mantingut el resultat vencent a la Universitat de Lleida per un resultat final de 5-4.